Vols ser el primer en assabentar-te del que passa a Sant Andreu? Ara ho tens molt més fàcil que mai. Tan sols tens que enviar un WhatsApp al telèfon 694 49 14 59 amb el teu nom i rebràs totes les notícies directament al teu mòbil. Així de fàcil. Sant Andreu Televisió, més a prop teu. Les detencions de membres dels Comitès en Defensa de la República o CDRs dutes a terme per la Guàrdia Civil aquest matí han tingut la reacció del Partit Demòcrata Català a Sant Andreu de la Barca. Són una part més de l'escalada que està pretenent Espanya, una Espanya que ara mateix està... un estat espanyol, no és Espanya, sinó és el govern espanyol el que està molt emprenyat perquè Alemanya ha posat al seu lloc la justícia. Gregori considera que acusar-los de terrorisme és gravíssim. Com que ells necessiten violència per justificar els cops que donen l'1 d'octubre, com que ells necessiten violència per justificar posar a la presó els nostres líders polítics, se la inventen. I en aquest cas culpen els comitès de defensa de la República i acusen de terrorisme, que és gravíssim. I que les peticions de diàleg fetes des de Catalunya... Mentre nosaltres estem demanant dialogar amb l'Estat, fer un diàleg per resoldre aquesta situació que comença a ser inaguantable per a tothom, quan volem solucionar-ho, Espanya diu que no, que ells prefereixen acusar injustament a gent innocent. Té clar que tot això és... És una operació política, que no saben ja ni de què acusar a gent innocent que exerceix el seu dret a la llibertat d'expressió i a la llibertat de manifestació. Unes detencions considerades segrestos pel vicepresident del PDeCAT. I com que han vist que el que hi ha al darrere és un poble sencer, no només uns líders polítics, és un poble sencer, creuen que començar a fer segrestos arbitraris, perquè no són arrestos, són segrestos arbitraris de ciutadans que es manifesten per la seva llibertat política i per la seva llibertat d'aquest país, creuen que fent això espanten a la gent, però s'equivoquen profundament. Creu també que l'independentisme s'ha reforçat. L'estat espanyol ha cregut que portant a la presó els nostres líders polítics acabaven amb l'independentisme, i no només això, és que l'han alimentat. Ara són més forts. La dona detinguda a Viladecans i considerada presumptament una de les coordinadores del CDR passarà a disposició judicial de l'Audiència Nacional. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro. Di por Sant Andreu Televisió.